Ok, ho he de reconèixer, eh? Aquest cop jo no he fet els deures, però és que em sembla inversemblant. Aquest joc va sortir fa ara ja un temps per l'eShop i quan em vaig enterar que sortia una edició limitada, vaig dir, m'he de fer amb ella. És impressionant. És un maleït shoot'em up, com de lluites, a més, en el qual es portem calces. Sí, calces. El nostre life motif seran calces, lluitant contra calces disparant calces i més calces. És a dir, és el somni de tot aquell, no sé com dir-ho, malalt, aquell del hentai. Bueno, doncs això, el joc ve d'una empresa que es diu Animo Game, que té juegazos, no hi ha una altra manera de dir-ho, juegazos com Fantasy Versus o Forward to the Sky, que realment em sembla molt millor d'això, però, bueno, és aquest més interessant, potser, no? Les caixes, bueno, això col·leccionistes de PlayAsia. Les edicions col·leccionistes de PlayAsia són horroroses, són molt dolentes, semblen fetes com, bueno, ja veieu, és que només obrir-ho ja es doblega. És, no sé, és com paper de fotografia, paper fotogràfic, però molt estrany. Fa com angúnia i tot tocar-ho. Ja fiscós, no sé. La meva edició col·leccionista, com veieu, és la 2970 de 3000 al loro, que és quasi la darrera. D'acord? Vem amb aquesta postal o algo. El següent que veiem, bueno, és el joc. El joc, òbviament, només ha sortit, bueno, és d'aquestes edicions yankees o no sé com es diu, Palàcia, no em sembla? Stickers dels calces, que aquesta, per cert, és com la, no me'n recordo el nom ara, de Ghost in the Shell. Sí, Ghost in the Shell? Ghost in the Shell era? Bueno, és igual. Atenció, la banda sonora que ve amb el lobby, eh? Mira, atenció, eh? Dos cançons. Dos maleïdes cançons. Dos cançons. Però a veure, on estem? On estem? Que són dos cançons, per això em fot un CD així i vinga, va, fora. I lo mira tot. Les calcetes. Sí, uns panties. Un panty party. I a part, doncs, et venia de regal aquesta cosa que és graciosa, que no deixa de ser curiós, que és un portajocs, d'acord? En el qual, pues, bueno, no sé si ho veieu, però aquí és la caixa del joc, d'acord? No té molta més cosa. Més que la caixa del joc, en realitat sembla un VHS, però, bueno, mira, és graciós, és un detall que ha tingut PlayAsia, això i els cupons de descompte que no els ensenyaré. Però anem a procedir a lo important, que és obrir la calceta. És molt important obrir la calceta bé, sí. Perquè, bueno, jo he pensat que me la posaré al cap, algun dia faré un streaming o algo així i me la posaré al cap i no crec que li doni molt més ús. A més, està molt malament feta, cosa que no com entendre. Estan més ben fetes les calcetes de les pròpies d'AliExpress que no aquestes calcetes, tu, és increïble. Però bueno, procedim a treure les calcetes. Són calcetes, i això és molt important remarcar-ho, mira, atenció al vinilaco que té, perquè et sui la patatona, d'acord? Perquè et sui la patatona, sí, senyores i senyors, perquè et sui la patatona, atenció. I fixeu-vos, estan malament fetes, estan malament bordades, però això sí, 100% cotó, 100% cotó, atenció, eh? Increïbles. I bé, i ara procedirem al joc, no? Com deies, Palàcia, d'aquest que és, bueno, el sistema PAL que tenen el resta dels països asiàtics, d'acord? Que normalment venen subtitulats en anglès. I de fet jo tinc el Shiko Hondo, que també és de PlayAsia, d'acord? I aquest Panty Party, que, bueno... Bueno, també tinc el... Ai, com es deia? El del Loco Malito? Sí, aquell que és com... Com el Ghouls and Ghosts. Això és graciós, ve un llibre d'instruccions, la fotografia del fons de l'Inlay està xula també, no? Aquí tens les teves notes per, no sé, apuntar que... Jo què sé, en els jocs aquests de League of Thieves, pues, ja t'hauràs d'apuntar les teves cites, d'acord? Bueno, està cachondo també, té la pegatina ja... Bueno, no hi ha molt més a dir, no? Doncs això és Panty Party. Ja sabeu, gaudiu de les calces i seguiu a nintanhype.cat. Adéu! Hola, molt bones, gent de nintanhype.cat. Doncs avui vull fer unes primeres impressions de Panty Party. Primeres impressions literalment, perquè serà la primera vegada que li foto la zarpa al joc. De moment us puc comentar que, vamos, no sé si ho veieu, però la pixelació en la imatge, a aquesta imatge del joc ja té tela, eh? Té tela marinera, mare meva, eh? Mare meva. No podrien haver-ho exportat millor, no. Però bueno, anem a començar. D'acord?
I a veure què tal. A veure què tal. A priori, bueno, com vaig comentar en l'unboxing, doncs és un joc curiós, si més no. Cosen, no sé ni què és Cosen. Animo Game, que són aquests que us comentava, que van fer un parell de jocs que eren així una espècie entre JRPGs i Hakan, és, Déu meu, que bizarro és tot això. Atenció, tenim el mode història, el mode arcade, multijugadores... ¿Multijugadores? Seria multijugador, no? Y opciones. No sé en qué momento van a escoger esta tipografía, pero está como tallada también. Vaya tela. Bueno. Joder. Perdón. No, es que me he fijado en eso. Lenguaje. No sé. Lo normal es que pues es un idioma, ¿no? De fet, acabo de veure que ja posava idioma en portuguès, em sembla que era. Vale. Farem una mica el mode història, no? Sembla ser que hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, no? 22 nivells, no? 22 episodis. Primer episodi, el guerrer de la mort. Alhora... Que... Ah, mira, que depèn de les calces, tenen unes habilitats o altres, no? Vale, molt bé. Crec que hi ha unes calces també, rotllo corrent elegant. Bueno. Pues això, que és un joc de lluites, eh? O sigui, com una espècie de shooter, de shoot'em up. Bakapantsu, uf. Després de veure allò, em fa por que la traducció sigui horrorosa també, eh? Però bueno, anem. Ja vam comptar la guerrera de l'amor. Alhora... Món de les calces. Bueno, a veure, les il·lustracions almenys són maques, no? No tenen allò que fan tan malaltís de posar... No es pot fer, això és estrany. Normalment en els jocs aquests, rotllo, com es diuen, japos, així, rotllo, visual novels, tu pots fer que només es vegi la imatge. Doncs aquí no es pot. Merda. Ai, perdó. Hosti, com estic, Em censuren, Amb aquests vídeos em censuren tan hype. Atenció a retrasar. Que no arriba. He d'anar més ràpid. Ui, bo! Li està parant les calces. Bragas. Genial. Mare meva. La guerrera de l'amor. La guerrera de l'amor. Seria la guerrera de l'amor, no? Mare meva. I dius, si estava ben fet allò, la traducció deu ser pèssima, doncs sí. Vinga, va! El loro, que s'ha trobat amb Yurika. Ah, s'ha convertit en unes calces! Vale, la trama millora, eh? Què és la guerrera de l'amor? No deixis que ens agafi l'amic. Buf! Modo passión... Esquivar derecha... Equivar izquierda, tinters armes, malí, amb lix, amb... Ah, merda, no, uf, dios. Graficazos, eh? Al loro. Vale. Bueno, a priori tampoc es mou tan malament, eh? Sembla que hi hagi un input lag bastant brutal, també ho he de dir. Salta sobre els obstacles. I sí, hi ha un input lag bastant brutal. Merda, no puc llegir. Cuando alcanzo el objetivo está tiro. ¡Al loro, eh! Y me dispara. Bueno, está ondeado las casas de estas. Vale, al parry. Y hace. Un ataque le fue slow. Disparo aquí. Increíble. Increíble. A vegades penso que per què faig això? Per què em faig jo això?
entra't en el modo pasión. Entra't en el modo pasión, ara sóc com un superguerrer. M'està fotent una de tonyes? Hi ha molts botons pel que és el joc, eh? Ai va, ai va. Ho acabeu de veure, el títol? Ho acabeu de veure? Què ha passat aquí, sisplau? What is this? What is this? Què ha passat el títol allà? I que no... I lo de baix a la dreta per què serveix? Bueno... Increïble. Ho heu vist com el títol passava? I s'ha quedat així com mig penjat? Mare meva, eh? Se encontraron y dice pues total, espero que esteu gaudint tant com jo, d'acord? Ja hem acabat l'episodi 0. Aquesta és la conspiració de Pans i Sama. I hem pogut completar 180 segundos. Aquestes tenen ataque plus i velocidad plus. Molt bé, molt bé. Merda. És que si piques el botó A en comptes de que acabi la frase i després et deixi passar, no, el que fa és passar-te directament. Ostres, això és un joc bo, joder. Vas a parar a Pansy? Però per què? El verdadero amor por las bragas. Sí, clar. No sé per què no m'ha vingut un moment al Japosai de Ranma amb les calcetes. ¿Por qué me transformé en las bragas? Yo me pregunto por qué me vas a comprar el joc. Bueno, no puede ser la fuerza del amor por las braguitas. Es decir, que si te agradan molt las calzas, et tornes una calza. Braguitas. Suerte mi poder. Ok. Només és com molt pim-pam, no? I de cop ja estàs lluitant, o sigui... És molt estrany, això, eh? És molt estrany, no? Ready, fight. D'acord, he d'anar cap als punts vermells. Són bragues blanques. M'encanta el nom, bragues blanques. No fes parry. Salta, salta bé. Canten com a l'unisono, ho heu escoltat? No recordo el joc de Play 1, eh? Vale, amb aquestes, que són... que aguanten bastant poquet, se li pot fotre aquí un combo Finish Him de disparitos, i ara li foto amb el boomerang aquest aquí així, i els hi va ser bastant la vida. Una pregunta, aquí hi ha algun tipus d'ítems que es pugui com... no sé, no? Com es diu? Uf, les bragues de puntitos. El loro, eh? Que ens han deixat una mica... les bragues aquestes... Vinga, braguitas. Vinga. Vale. No, jo pensava que hi hauria algun... que boles! No saltes, boles! Això millora molt el que és el gameplay del joc. No ens equivoquem, eh? Atenció. Sort que no m'estan veient ningú jugant a aquest joc. Sort, eh? Pensa que potser hi hauria algun ítem per aquí. És que estic bastant malament de vida, eh? Bé, uno menos. Yeah!
Mira, Game Win. Està molt... Això està fet volent o què? Perquè és... està tan malament fet que com no ho hagin fet volent no ho entenc, eh? 180 segons pues, per completar-ho perfect. D'acord? Ara com s'abren les cases. Ah, doncs mira, ho he aconseguit. Bé, he aconseguit les bragues de puntitos. Has sentit? Els ulls... Hola, per què m'han tallat així? Los ojos apasionados. El guerrero de l'amor. Que superficial. Bragues de ratlles. Com portem? Jo crec que en 15 minuts, això... Ja és molt sol per les bragues populares. Uau. Qui va fer aquest joc? O sigui, qui va tindre la idea de fer aquest joc? És molt bizarro, eh? Mira que hi ha coses com el Goat Simulator aquell, o el Bread Simulator, que són estranyes, eh? Però és que això és molt heavy, no? Ah, segona part. Clar, aquesta és un boss. Les cases aquestes són boss. Vale. Zero muertes. Mor por igual. Jo crec que ara mirarem, d'acord, moda multijugador, suposo que... Va, és contra un, no? En local. Vale. I el mode arcade... Anem a provar el mode arcade, no? Anem a provar amb les calces de puntets. Ah, mira, i pots fer tot això, no? Ens fa agafar amb aquesta. No crec que hi hagi molt més a explicar del joc, no? O sigui, saltes, dispares, fas els atacs normals i corrents, i tens un atac llarg, que en el cas de les primeres calcetes, doncs el que fan és... Com es diu? Atontar-lo, no? Mira com volen les vaques de ratlles. Aquesta segona també, eh? Vale, las bragas de... Este culito se empiló con fuera de las bragas rayadas. Ostras, tú. Me está dando un pal pelo, ¿eh? Las bragas de puntitos. Es mor. Morir calcetas. Venga. Verdela. Vale. Ha caigut. El loro, les bragues... Hola, les bragues de ratlles aquestes? S'està fugint del meu radi. M'ha matat. Aquí són més durs, eh? Aquí l'arcade ja suposo que és un cop quan tu has acabat les... la nova història, no? I si se t'han quedat ganes encara de jugar, cosa que dubto, d'acord? Oi, si no estic fent res, potser seria millor anar primer per les bragues de puntitos, no? Uf, s'estan a punt de matar, eh? Vale. Hem de paralitzar... Es que las bragas de rayas son un boss, ¿eh? Un moment, ya no puc. Vale. Increíble. Vale, ahora tenemos això, el modo aquest. Em toca una mica la fava, eh? Que saltin tant. Vale, ha caigut. No li donen ni un cop. Bueno, doncs no té molt més el joc, eh? Increïble.
Increïble, m'he pogut pagar la meva fadarca, eh? Bueno. Doncs res, gent de Nintendo Hype, això és Panty Party, d'acord? És recomanat per tots aquells malalts que us agraïn les calcetes, una roba interior còmoda i 100% de cotó. Si no us agraden les, la roba interior que és còmoda i de 100% de cotó i sou més de l'estè, no polièster o un tipus de tela sintètica, no és el vostre joc, d'acord? Dit això, us recomano que seguiu a nintendohype.cat per les diferents xarxes socials, el nostre canal de YouTube i el nostre canal de Twitch. Moltes gràcies a tothom per haver estat aquí aguantant aquestes calces que disparen i volen i tiren boomerangs i aquestes coses, i per aguantar la Guerrero de l'Amor, d'acord? Així que com a Guerrero de l'Amor jo també em despedeixo i ens veiem properament. Adéu! Ai sí, Pau i mi amor, perdoneu, és que ja, és que estic atolondrat. Ara sí, adéu!